Pallassos, princeses, cowboys, entre altres, van ser de les disfresses més utilitzades en el Carnestoltes d'enguany, encara que, com sempre, tota disfressa és vàlida per aquest dia tan especial. A 11:45, totes les comparses estaven preparades per iniciar la rua a la plaça Joan Alsina, però no va ser fins a les 12 que la rua es va posar en marxa. El recorregut va ser el mateix que els altres anys. Les diferents comparses es van dirigir cap a la plaça de Madeu Borràs. D'allà van anar a la plaça de l'Església, passant pels carrers Montseny i Doctor Klein. Però el destí final va ser la ja tradicional plaça de Ramon Massip, on es va fer el judici i crema del Carnestoltes 2012 i també es va entregar els premis i records a les comparses. Durant la rua es van poder veure les disfresses organitzades per les ampes de les escoles del poble, però també van participar els nens de l'esplai de les Bruixes i Bruixots i de l'agrupació Escoltes. Aquests últims van ser premiats amb el tercer premi per la millor disfressa. Gràcies a vosaltres per participar. El segon premi va ser per l'Escola Mil·lenari, que va per l'Orquestra de les Aigües. I finalment el guanyador de la millor disfressa d'enguany ha estat per l'Escola Les Aigües, que anaven disfressats d'orquestra.